Ens volen submisos i callats, però no ho aconseguiran. L'1 d'octubre és coratge i dignitat. Jordi, tu no estàs sol. Tens tota la voluntat d'un poble darrere teu. Per tant, et desitjo molta força perquè l'anhel de llibertat és enorme. Estem amb tu. Amic Jordi Pessarrodona, des de les Terres de l'Ebre, transmetre tot el suport i tot l'escalf de la nostra gent. I bé, només dir-te que el que t'estan fent és una injustícia, una mostra més de la repressió que estem vivint per part del règim del 78. I bueno, que aquí estarem al teu costat fins al final, fins on faci falta. I bueno, si ens toquen a un, ens toquen a tots i mai caminaràs sol, amic. Al teu costat. Això no és delicte. Jordi, la Fusa i jo estem amb tu. Jordi, sóc la Montse des de Castellbell i el Vilar. Sóc mestra i també terrorista com tu. Aquí tinc les meves armes. Llibres, instruments, espalmetes. Vinga, no et deixarem sol. Endavant i força. Hola Jordi, mira, des del coll de la Manrella, llegeix. A tots els que estimem la llibertat, no menys companys. Molta força per dilluns i la república la farem nosaltres mateixos. Força. Hola Jordi, és l'última presa que faig. Porto bastanta estona amb el nas, amb el casc, amb la bicicleta, i tot de coses que tenim al camp base, però al final tot és per dir-te que dilluns ens en sortirem. I avui m'ha agradat una paraula que he vist en una carta dels presos. És que som infatigables. Endavant, una forta abraçada. Jordi, el que més mal li ha fet a aquesta gent és el desafiament, la plantada de cara i de nas que els hi vas fer. Alguns ens enfadem molt i fem tuits molt cabrejats veient el que passa, però tu els hi vas plantar cara amb un somriure que els va deixar en pilotes. I això se t'agraeix. I no només se t'agraeix, et fem costat perquè els hi molesta molt. Els hi molesta molt que ens enfadem, però els molesta molt la gent com tu, que els hi planta cara sense deixar de ser qui és. Per tant, molta força, estem aquí pel que convingui i molta força, Jordi. I mira qui tenia aquí. Molta força, Jordi. Una abraçada molt gran. Estem al teu costat. Força! Hola, aquest és un missatge per en Jordi, que va acompanyat amb una abraçada molt, molt, molt forta i amb molta força. Ànim, Jordi. Estem amb tu. Jordi, que te passis molt bé i que vagis molt bé. Juntem sempre. Visca el Barça, visca Catalunya i visca Alemanya. Hola, soc la Núria Barceló, coordinadora de l'ANC Nederland, i vull mostrar el meu suport a en Jordi. Jordi, que el dia 21 vagi tot molt bé. Et dono el meu suport, perquè el que necessitem són més pallassos com tu, gent com tu, que vulgui fer del somriure una eina per tirar endavant, per descalar la violència. Perquè no necessitem més guàrdies civils, no necessitem més violència, no necessitem més judicis inútils. El que necessitem és tirar endavant i sortir d'aquesta. Molta sort i endavant. Mezu honen bitartez, nire elkartasuna adierazi nahi diot Jordi Pessarrodonari, astelehenean daukan epaiketa injustu horren aurrean nire elkartasuna, Jordi. Besarkada bat eta aurrera, animo. Jordi Pessarrodona,
Un nas de pallasso fa ben emprenyar els de la por ellos que ens van estovar. Bon Pessarrodona, heroi estimat, decisió i somriures contra tot malfat. Jordi, jo primer el que voldria és fer-te i donar-te un agraïment. Un agraïment per la demostració d'unes conviccions i d'una fermesa que enlluernen. Ens has demostrat a tots tenir unes conviccions tan sòlides que això s'encomana. I segon, demostrar-te la nostra solidaritat més sincera per la situació penosa, trista i penosa que t'estàs trobant. Ens solidaritzem amb tu, com no pot ser de cap altra manera, i sàpigues que hi serem, com tu ja has estat des del primer moment. No defallirem, no et deixarem, a tu ni a cap represaliat. Hola Jordi, des de l'Esquirol t'envio una abraçada i molta força per tu i sobretot per la família, perquè sé per on esteu passant. Res més, que tot et vagi molt i molt bé. Jo de jove vull ser com tu. Un petó. Jordi, des del Consell Local de la República de l'Hospitalet sentim molt que tingues que anar davant del jutge per exercir la teva professió de pallasso professional. Bé, esperem que aquesta judicialització només sigui una pedra en el camí cap a la independència, cap a la llibertat de Catalunya. Visca Catalunya lliure! Soc Marc Eloi Guàrdia, alcalde de Manresa. Amic de molts anys, bregat en 1000 batalles i apassionat de la cultura i de la política, el Jordi Pessarrodona ha patit en pròpia pell la repressió de l'estat espanyol. I el seu cas demostra com pocs l'absoluta absurditat dels poders de l'estat. I tot per lluir un nas de pallasso, un element tan simbòlic i inofensiu, i el qual alguns hi han vist reflectit poc menys que una arma perillosa. També l'1 d'octubre, el Jordi va viure a primera fila, a Sant Joan, la bogeria repressiva de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Ell era sota les porres i pagant-lo a ell i a totes les persones que van rebre, ens pagaven a tots. Avui, 3 anys després, el Jordi és jutjat per desobediència greu. Vull mostrar el meu escalf i la meva solidaritat pel Jordi i per totes aquelles persones que, des de fa 3 anys, estan empresonades, s'han vist obligades a exiliar-se o pateixen la repressió d'un estat demòfob que no tolera la diferència ni la llibertat d'expressió. Ànim, Jordi! Jordi, ànims pel dia 21, com li va dir el Fidel Castro al Batista, la història m'absoldrà i a tu també t'absoldrà la història. Endavant! Hola Jordi, el dia 21 quan te sentis a la cadira pensa que no estàs sol. Hi ha un munt de gent al darrere teu i sobretot la tribu. Tots són Jordi. Bona sort! Donem suport a Jordi Pessarrodona des d'Amsterdam per l'amistat, el respecte i per la importància de la causa dels drets humans. Ens resulta increïblement admirable com en Jordi defensa positivament els drets i la dignitat del seu poble, amb humor i sense violència. Coratge en Jordi, et donarem suport des d'Amsterdam. Soc Marc Eloi Guàrdia, alcalde de Manresa. Amic de molts anys, bregat en 1000 batalles i apassionat de la cultura i de la política, el Jordi Pessarrodona ha patit en pròpia pell la repressió de l'estat espanyol. I el seu cas demostra com pocs l'absoluta absurditat dels poders de l'estat. I tot per lluir un nas de pallasso, un element tan simbòlic i inofensiu, i el qual alguns hi han vist reflectit poc menys que una arma perillosa. També l'1 d'octubre, el Jordi va viure a primera fila, a Sant Joan, la bogeria repressiva de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional.
Ell era sota les porres i pagant-lo a ell i a totes les persones que van rebre ens pagaven a tots. Avui, 3 anys després, el Jordi és jutjat per desobediència greu. Vull mostrar el meu escalf i la meva solidaritat pel Jordi i per totes aquelles persones que, des de fa 3 anys, estan empresonades, s'han vist obligades a exiliar-se o pateixen la repressió d'un estat demòfob que no tolera la diferència ni la llibertat d'expressió. Ànim, Jordi. Benvolgut, Jordi. Tu que sempre estàs al costat dels represaliats, quan van a declarar, avui ens toca a nosaltres també estar al teu costat. No cal dir que esperem que aquesta farsa acabi ben ràpid i que siguis absolt. I que de la mateixa manera tota la resta de represaliats, els presos polítics i els exiliats puguin viure en llibertat en una Catalunya lliure i pròspera, que és la que desitgem. Tota la força i tota l'estimació. Endavant. Donem suport a Jordi Pessarrodona des d'Amsterdam per l'amistat, el respecte i per la importància de la causa dels drets humans. Ens resulta increïblement admirable com en Jordi defensa positivament els drets i la dignitat del seu poble, amb humor i sense violència. Coratge en Jordi, et donarem suport des d'Amsterdam. Soc Marc Eloi Guàrdia, alcalde de Manresa. Amic de molts anys, bregat en 1000 batalles i apassionat de la cultura i de la política, el Jordi Pessarrodona ha patit en pròpia pell la repressió de l'estat espanyol. I el seu cas demostra com pocs l'absoluta absurditat dels poders de l'estat. I tot per lluir un nas de pallasso, un element tan simbòlic i inofensiu, i el qual alguns hi han vist reflectit poc menys que una arma perillosa. També l'1 d'octubre, el Jordi va viure a primera fila, a Sant Joan, la bogeria repressiva de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Ell era sota les porres i pagant-lo a ell i a totes les persones que van rebre ens pagaven a tots. Avui, 3 anys després, el Jordi és jutjat per desobediència greu. Vull mostrar el meu escalf i la meva solidaritat pel Jordi i per totes aquelles persones que, des de fa 3 anys, estan empresonades, s'han vist obligades a exiliar-se o pateixen la repressió d'un estat demòfob que no tolera la diferència ni la llibertat d'expressió. Ànim, Jordi. Donem suport a Jordi Pessarrodona des d'Amsterdam per l'amistat, el respecte i per la importància de la causa dels drets humans. Ens resulta increïblement admirable com en Jordi defensa positivament els drets i la dignitat del seu poble, amb humor i sense violència. Coratge en Jordi, et donarem suport des d'Amsterdam.